comencem sempre amb un petit sumari, uns petits titulars, amb un sumari del que tractarem per informar una mica, per avançar una mica de què parlarem i de quins temes tractarem durant el programa. Després repassem una mica la jornada, intentem fer a principis de setmana perquè sigui més fresc els resultats de la jornada i no hagin passat tants dies. Parlem una mica d'això, el repàs de la jornada, com està la classificació, el Barça, el Madrid i l'Espanyol a l'últim tram de temporada perquè va venir a col·laborar l'Àlex Viescas, que és per reconegut. I després fem una secció de futbol internacional que la fa en Jordi Feu, doncs això, les principals lligues europees, conforme ha anat avançant el programa hem anat incorporant noves seccions, el que se n'ha fet, que parlem de jugadors que havien tingut una certa rellevància a la Lliga i estan totalment oblidats. I també tenim el bàsquet, que és la secció es diu El món de les cistelles, amb en Roger Castillo i Josep Salleras, que són els que ho fan, que també li donen el seu toc d'humor i també repassen la jornada tant a la CB com a la NBA. Tenim el Genís Valenzuela, que és el col·laborador especial, que és un personatge que fa en Salleras, que és el toc còmic o divertit o diferent per donar-li una mica d'humor al programa.